gràcies. Hola. Gràcies, amics, per acompanyar-nos. Benvinguts, molt amables. Això és l'Està passant. És divendres 3 de juny, una setmana aquesta que hem viscut on l'ambient està especialment caldejat entre la Generalitat i el govern espanyol. Fixa't si l'ambient està caldejat que al govern espanyol li sua tot. Clar, aquestes temperatures. També ha estat una setmana difícil a les escoles catalanes. La situació educativa ja, de veritat, és insostenible. És una cosa supercrispant i que amenaça el sistema educatiu en general. Sabeu de què parlo, no? S'acaba el curs i hi ha exàmens finals de flauta. Sí. A veure... No, poca broma. Sí, sí, pobres veïns, perquè un nen amb flauta és el flautista d'Hamelin invers. Quan agafa l'instrument, tothom fuig corrents cap a una altra banda. Ah! El de la flauta! Sí. Una cosa terrible. Mira, si la nova normativa fa que alguns centres suprimeixin l'assignatura de música o que la facin en castellà, això podria ser. Home, n'han de fer en castellà, doncs aquesta, però per què no? Jo no puc... Jo m'apunto. Jo no podré estar molt en contra, perquè jo la flauta la tinc travessada, com ja el seu nom indica. La flauta travessera, sí. Hi ha la flauta travessera i la flauta travessada. Jo som de la segona. De l'altra, Això que dius ara... Ara he tingut la idea. Imagina't, ara que han de fer això a un quart de les classes en castellà, doncs no tocaran l'Himne de l'Alegria, sinó les castanyoles. No la flauta travessera. Què estaves ballant, exactament? No era una jota, no era una munyeira, i no era flamenco. No era sevillana i no era una sardana. Per tant, t'has inventat un ball. Felicitats. Moltes gràcies, Toni. D'això i molt més hem parlat aquesta setmana. Us en deixem un recull dels millors moments. Això és el que ha passat. El Ministeri d'Hisenda ha publicat un informe que és que, no us ho creureu. Diu el següent, diu que l'any passat, la Vanguardia, no qualsevol... Val, o sigui... La inversió de l'Estat a Madrid va ser el triple que la que es va fer a Catalunya. Ric ja per riure nerviós, saps? Vull dir, que no sabeu si aplaudir o què fer, no? Tampoc. Calma, que és aquest populisme. Clar que a Madrid et regalen una tapa amb cada cervesa. Ara em sembla poc, perquè amb cada canya et podrien regalar un Rolex. Clar. Però què és això? O un AVE. Un vagó d'AVE per consumició. Diu l'informe, atenció, que dels diners que estaven pressupostats per Catalunya... Però aquesta és la cosa. Tu pactes que t'invertiran tant, després fan el que volen, no? Has pactat tant, et fem un 35%. El grau d'execució pressupostària a Catalunya ha estat del 35,7%. Mentre que Madrid ha estat d'un 187%. Han fet gairebé el doble del que els havien dit que farien. Per tant, podríem pagar tot el nostre, Rodalies, el futur aeroport de l'Estartit. De les Illes Medes, exacte. I encara els quedarien diners per obrir un altre xiringuito pel Toni Cantó. Saps? Oficina de l'Espanyol 2. Podria ser una franquícia. Oficina de l'Espanyol 2. Quina pel·li tan avorrida seria. Sí. Mireu, jo no diré que Espanya ens roba, perquè, de veritat, a mi no m'agrada la simplificació. Bé. Sí que diré que el que s'infereix dels indicadors macroeconòmics és que els fluxos d'inversió pública territorial mostren un biaix no necessàriament atribuïble a causes endògenes, que podrien portar a la conclusió que se'ns estan pixant a la puta cara. Fins aquí m'atreveixo. A l'hostaleria s'han adonat que els falta un petitíssim detall. Els empresaris es queixen, que això m'ha sorprès molt, de trobar, que costa cada vegada més trobar, cambrers. Es necessiten més cambrers de cara a aquesta temporada d'estiu que tot just comença. ¿Por qué faltan camareros en nuestro país? Falta de personal en la hostaleria. Ajudant de cambrer, cambrers, recepcionistes, estem tinguent problemes veritables en totes les posicions. No hi ha camareros en Espanya, què passa aquí? Ja ho heu sentit, no hi ha cambrers per tant de turista. Hauran d'arribar els turistes borratxos ja de casa. Això té un perill, que facin balcònic des de l'avió directament. Ells sabran. Es calcula que després de la pandèmia 50.000 cambrers no han tornat als seus llocs de treball. Han anat a parar a altres sectors, suposo, o han desaparegut. O hi ha un assassí de cambrers?
algú que es va demanar un cafè amb punyac, li van portar una Fanta i ara busca venjança. L'assassí del cigaló. Aquesta seria una possible causa, però n'hi ha que... Hi ha d'altres que expliquen per què alguns cambrers i cuiners no han tornat a la feina. Porque durante la pandemia se dedicaron a buscar trabajo en otros sectores que sí siguieron funcionando. Otros directamente decidieron formarse para encontrar en el futuro trabajos mejor pagados. Y ojo, porque también hay otro factor muy importante. Ya no vienen tantos migrantes como antes de la pandemia. Y en el sector de la hostelería, la población migrante tiene mucho peso. I pensàvem que el més important que perdríem amb la pandèmia seria l'olfacte. Doncs no, hem perdut els cambrers. Molts han canviat de feina per trobar-ne de millors i no tenen recanvi perquè falten immigrants. Això és un problema majúscul per la gent de Vox. Perquè el militant de Vox, en general, vol dues coses a la vida. Un bar amb un cap de toro penjat on prendes un brandi i una Espanya lliure d'immigrants. I ara es troba que una cosa no pot ser sense l'altra. Què hi veus? Bueno, un gos. Això en dèiem una lassi. Una lassi, eh? Abans, gràcies a una sèrie de televisió de la meva època. Sí, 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 en blanc i negre, sèrie muda. Per la teva resposta podem dir dues coses. Una, que ja tens edat per fer-te una revisió anual de pròstata. I dues, que les aparences enganyen perquè això no és un gos, sinó un home disfressat de gos. Però què dius? Com la cançó aquella. L'home disfressat de fer de gos. Sí. Era així, no? Gasta una fortuna per convertir-se en gos i fer realitat el seu somni. Qui no somia ser un gos per viure sense fotre brot i passar-se el dia ensumant culs? O gos o rei Joan Carles. No hi ha més opcions. Hi ha un vídeo. Hi ha un vídeo. Què? Ja no fa tanta... De moment ho veig supercaní, eh? Ja no fa tanta gràcia, eh? Ja estem en aquell punt de... El senyor japonès que hi ha dins diu que va aprendre a moure's com un gos. Un actor de mètode. Va conviure amb gossos, va mirar totes les temporades de la Patrulla Canina i aquí el tens aixarrencat. No em puc creure que hi hagi un senyor japonès aquí dintre fent aquestes... procacitats. No, o sigui, hi ha un home, no un home, no el tipus d'home que deixaries fer de cangur dels teus fills. No, ja et dic jo que no. Però un home, al cap i a la fi, ja va triar aquesta raça, el Border Collie, perquè per entrar a la disfressa és gros, no? No s'ha disfressat de chihuahua. No està boig, aquest tio. Ningú es creuria un chihuahua de 1,60 m. Clar. Vull dir que dins del seu món, el paio segueix una lògica. La disfressa li ha costat $15.000, totalment incomprensible, perquè jo per només 15 euros he trobat una disfressa igual de realista. A veure... Estàs segur que no és un gos de veritat? Aló, Giro. Calla, calla. Tinc un problema. A veure si tu tens la solució. Com ho fas tu quan vas a veure una estrena, una pel·lícula, una obra de teatre, i ho ha fet, o hi ha amics o amigues teus que estan allà, i un cop s'ha acabat, què els dius? Els dius realment la veritat o aquell dia dissimules una mica? Bueno, a veure, Lluís Omar. Lluís Omar està fent una obra de teatre boníssima, no sé si l'està fent, o sigui, és una cosa... Explica. No ho sé, però és que no... Està fent una obra de teatre seguríssim que vostès l'han d'anar a veure. Que ben preparat, portes el material, Marc, felicitats. O sigui, una altra cosa no, però t'ho dic, Toni, està fent una obra de teatre de la pera. Això és el primer que volia dir. Company, si algú ens pot ajudar en Marc... Dirigint, eh? Dirigint. Dirigint-la. Dirigint una obra de teatre, que vostès no se la poden perdre, que va d'anar. Bueno, et dic una cosa, diverses coses. Escolta, Alberto San Juan, si jo estic a un restaurant, o Lluís Omar, a mi m'és igual, imagina que entra Lluís Omar i vol borrallar-me bé, però escolta, endavant les atxes, no passa res. I després jo no sé Lluís Omar a mi per què em fa aquesta pregunta, perquè diu, no sé si tu tens amics, diu, home, però tu quins amics et penses que jo tinc, que van fent teatre pels llocs, però aquest senyor no les pensa que jo vinc. Vull dir, jo en la vida estaré en la tesitura d'haver-li de dir a un amic meu o amiga, la teva obra de teatre... Però escolti, això és una cosa de comicutxes, però que barbaritat! Però jo tinc una mica que es salten a cavall i que salen el zorro! Mare de Déu, senyor! Clar, això us passa, Lluís, això us passa per tenir amics que fan teatre. És diví, saps? Bé, dit això... Que sàpigues que està dirigint Lo fingido verdadero... El que jo et deia? El Romea. Però el que jo et deia, Toni. Ara una cosa et dic, des del punt de vista de l'espectacle, has quedat tu com una senyora. Ho sap tot! El presentó, tal, el fingido verdadero, tal, tal, tal. I jo, doncs mira, el teu servei sempre, el teu servei sempre. El teu servei sempre. Jo crec que si tens un amic que està fent alguna cosa creativa,
se l'ha de felicitar sempre. No s'ha de tenir... Clar, i va, llavors, si no t'agrada més o menys, jo crec que la sinceritat absoluta, la dels nens o la dels borratxos, sí, jo no la recomano. No. D'entrada, insisteixo, no s'han de tenir amics creatius. Jo veig una persona això, que és creativa... Això és el primer. El primer, no tenir amics creatius. Però després, ara, també és veritat que si t'ha agradat, que tu ets un amic creatiu i fa una de teatre i a tu t'ha agradat, Lluís, doncs tu digue-li que sí. Clar, saps, no? Ara, si no vols perdre l'amic, li dius que no. Ai, però li dius que sí també, saps? Perquè a la gent no li agrada, no li agrada que li diguem la veritat. Però aquest senyor, a quin segle es pensa que viu? Estem al segle de les fake news, de les fake news amb els amics. De les escoles catalanes passem a un altre lloc que també estem vigilats pels jutges, la seu del PP, l'entranyable seu del PP del carrer Gènova. Ah. Finalment el PP no la vendrà. Oh! Sí, l'havia de vendre, el Casado va dir no la podem vendre perquè... O sigui, hi ha hagut massa corrupció aquí. Hi ha corrupció fins i tot al pladur de les parets. Massa corrupció fins i tot pels del PP. Els hi porta mals records, o bons records, no sé, no m'ho passis dir. El cas és que la nova direcció d'en Feijóo diu que els edificis no tenen la culpa de res i que, per tant, no es canvia la seu. Però, bueno, els discos durs tampoc tenien la culpa de res. Mira com van deixar els del Bárcenas. Van destrossar del tot, vull dir que no sé. Ostres, doncs és una llàstima que no es venguin l'edifici. Jo estava interessat a posar-hi la meva oficina. Una oficina? A Madrid? A Madrid. T'estàs expandint? M'estic cobrint. Se'ns diu que el català no és aperturista. Sí. Jo vull trencar amb això. Fins i tot vaig fer-hi una visita a una immobiliària. Y aquí es donde Rajoy leía el Marca. ¿Ah? ¿Qué le parece? Bien, porque podría hacer lo que está pasando aquí en castellano. Se es de viene. Hombre, si hay máquina de vending también. Uy. Joder. ¡Qué de 1.000 pavos! Però què passa? Que no va ser! Però què és això? Sou uns lladres! Però què és aquesta estafa? Això és la teva avarícia, tio. I aquest favoritisme entre territoris de l'Estat no és anecdòtic. Perquè avui algú de Moncloa ha dit bueno, és que la pandèmia, saps? Com si només hi hagut pandèmia a Catalunya. Però no, és una pauta, és un patró. Els últims 7 anys Catalunya ha rebut el 60% del que li pertocava. Més ben dit, el 60% del pressupost. El que li pertocava, segons població, era bastant més. Però vaja, el 60% del que estava afectat. Mentre que la mitjana del territori espanyol és del 74%, i en el cas de Madrid, del 128%. De fet, l'any que Catalunya va rebre més inversió va ser, no ho diríeu mai, el 2017, l'any de l'1 d'octubre. Pues té lògica, perquè van haver d'eixamplar les carreteres per si vinguin d'entre els tancs. Llavors tenia lògica que es gastessin la pasta. Les grans inversions van a parar a Madrid perquè Espanya és un estat que es diu autonòmic, però està fortament centralitzat. Ja veus que reclamen que hi hagi una descentralització, com el president del País Valencià, el socialista Ximo Puig. És necessari que se descentralitze Espanya, que el que no és normal, no té cap tipus de sentit, és que tot estigui centralitzat en Madrid. Com és possible que ports de l'Estat estiguin en Madrid? Com és possible que l'Institut Oceanogràfic estigui també en Madrid? Exacte. Per què l'Institut Oceanogràfic està a Madrid, si l'únic lluç que han vist per allà és Toni Cantó? I no només això, sinó que Madrid té... Feu el favor de respondre UE en cada nom. Té la seu dels actuals 22 ministeris. El Congrés. El Senat. El Tribunal Suprem. El Tribunal Constitucional. L'Audiència Nacional. El Consell General del Poder Judicial. La Llotja del Bernabéu. La Comissió Nacional de Mercats i de Competència. I la Comissió Nacional del Mercat de Valors. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Està molt clar. Com estrella, home. Què fas, què fas? Tom! Clar, perquè és... El Tom Cruise té una característica. Té 80.000 anys, sí, però continua fent les escenes d'acció sense que ningú el dobli, eh que sí? Ah, sí, senyor.
Siempre he hecho yo las malditas escenas de acción. Com veieu, ens acompanya la versió doblada, eh? No l'original. No Seu, per favor, estàs a casa teva. Ostres, quina il·lusió. Un momento, déjeme... Está bien, está bien, estamos bien. ¿Estáis bien, muchachos? Sí. ¡Bien, eso sí. es, tío! ¡Ah, ¡Ah, la pistola! ¡No pasa nada, joder! ¡No pasa nada, de acuerdo! Chicos, no. está descargado, ¿de acuerdo? Tío? De acuerdo, de acuerdo. Bien, de acuerdo. Eso es. Sí. Vamos a mantener la puta calma, ¿de acuerdo? Sí, sí, sí. sí. Bien, eso es, chicos. ¿Sabes qué pasa? Anava a dir Mayday. M'ha sortit de dir Mayday. No sé ni què vol dir Mayday. ¿Has estado alistado en el ejército de los Estados Unidos de no, América? No, fui objeto de conciencia. En España. Hay que disparar. Hay que servir a tu país. ¿De acuerdo? Bueno, ja... És lo que hay que hacer. És que és molt patriota en Tom Cruise. Sí? Que sí. Sí. Eso es. El seu personatge, Top Gun, es diu Maverick, no? Maverick. Eso es, muchacho. Maverick. Maverick, Maverick. No cal. D'on ve aquest nom, ho saps? Mi padre... murió sirviendo a los Estados Unidos de América. No falla, tío. Y justo cuando él estaba volando, porque también era piloto, está descargada, ¿vale? Pasaba justamente... un pájaro que se llamaba Maverick. Y en ese momento dije, papá, ¿qué es aquello? Y él estaba a los mandos y me dijo, hijo, ¿me estás oyendo? Sí, estoy abajo en tierra. Y solo logró decir, qué pájaro, se despistó ese pájaro. Luego descubrí que per era tant, tens un Maverick. Sentiment de culpa per la mort del teu pare. Fue mi puta culpa. No, no, home, no, va ser un accident. Sí. No, no, sí. No, Maverick, va ser un accident. No, no, por eso me alisté en los Estados Unidos de América. Veurem què passa. Jo ja vaig dir en el seu dia que els que som usonencs, això se'ns hauria d'haver consultat, els que som usonencs de tota la vida, si volem que els d'Aigua Freda formin part o no de la nostra comarca. Per què volen venir aquesta gent a Osona? Ja t'ho diré jo, perquè volen venir per l'Hospital General de Vic. Què dius? Sí, senyor. Perquè mentre no teníem hospital a Vic, mentre van tenir el seu hospital de Granollers, sí. volien ser del Vallès Oriental i anar a l'hospital a Granollers, perquè a Vic no teníem hospital. I ara volen venir al nostre hospital sí. a fotre'ns els nostres recursos. Les vostres tirites. Oh, que aniràs a l'hospital, i ho veig, eh? Sí. Per qualsevol urgència no et podran atendre perquè la sala d'espera estarà plena de gent d'Aigua Freda. Sí, senyor. Ah, sí? Sí, senyor. Si venen, que s'integrin, eh? Però no són, no són tanta gent, els d'Aigua Freda. Sí. Sí? No? Són molta Quanta gent. No ho sé. Són 2.500 habitants. Com és molt poca gent, bueno, això? Bueno, però s'ho fan notar. No, no. Que s'adaptin, eh, si venen a Osona. Les nostres tradicions, els nostres costums, si volen anar a Carnaval, que vagin a Torelló a Carnaval. Sí. Per la Festa Major no vull sentir aquella merda de Granollers, dels blaus i els blancs i tot allò que s'inventen. Què és això, els blancs? Una cosa que fan a Granollers que no entenen ni Granollers, Toni. Sí, sí. Una bestiesa. La Festa Major, que facin la Festa Major de Vic i que facin el que fa la gent de Vic per la Festa Major de Vic. Bueno, bueno. Val, val. D'acord, d'acord. Val, val, val. Està clar que tu vol... et fa por una mica que es desnaturalitzi Osona. Jo vull que si venen a sí. Festa Major de Vic, sí. que s'integrin i facin exactament el mateix que fa la gent de Vic a la Festa Major. Però què fa de tan especial la gent per Festa Major a Vic? Normalment marxar a Platja d'Aro, Toni. Normalment. El Pedro Aragonés li va dir, Pere, comparte los juegos con Aragón o te dejaré sin... Bueno, ja no us puedo quitar nada más. Que la compartas, coño! Eh? Aquí hi ha hagut una imitació de Pedro Sánchez. Anirem indicant les imitacions perquè no és una cosa en què em trobi còmode. D'acord? Gràcies. Ara, una cosa. Molt bé. És cert que Catalunya potser no està tan preparada per organitzar els Jocs Olímpics tota sola, perquè sembla que algunes proves s'haurien de fer a Sarajevo. Un petit poblet localitzat a la bonica comarca catalana de Bòsnia i Herzegovina, concretament a més de 1.000 quilòmetres de distància. La línia 9, aquí la teniu, aquesta sortida directa. Imagina't que has de fer el trajecte en rodalies. O sigui, quan arribes, s'han acabat els Jocs Olímpics, s'ha acabat la neu i s'ha acabat la vida a la Terra. Arribes i guanyes segur.
Les proves... Cosa, dosifiqueu-vos una mica, que vull tornar demà. No vull que el Toni... D'acord? Fem-ho normal, discretet, cap a baix, d'acord? Les proves que volen fer a Sarajevo són bobsleigh i skeleton, que són aquests esports que consisteixen en lliscar per un tobogan i fer ho-ho-ho, o no cal que facis ho-ho-ho, com si aquí no en tinguéssim, de tobogans. Per això no cal a Sarajevo, podríem fer-lo a Isla Fantasia, per exemple. Tobogán Olímpic Martina, si te'n surt, te deixa la dent a la piscina, per exemple. Imitació. La possibilitat que el COE, el Comité Olímpico Espanyol, esculli Catalunya ha fet que el president de l'Aragó, Javier Lambán, suavitzi la seva postura i sembla que ara acceptaria, ara sí, acceptaria una candidatura conjunta. Avui ha proposat dividir les proves dels jocs per lots, en funció de la seva importància. En cada lote hay dos opciones, que elija primero Cataluña y nosotros aceptamos gustosamente la parte del lote que no elija Cataluña. Me parece que, en fin, más generosidad por parte de Aragón y más predisposición al diálogo es imposible demostrar. Más generosidad por parte de Aragón es imposible demostrar. Imitació. Les anem colant. Fem una mica d'humor. És cert, l'Aragó sempre ha estat molt generós amb Catalunya. Recordeu que fa uns anys ja es van endur les obres d'art de Sixena perquè no ocupessin espai als nostres museus. Gràcies, Aragó, el Blue Space de Catalunya. Gràcies. Fa uns dies un compte sobre cinema va publicar això a Instagram. No és un repte viral, raro? O sí, és el repte viral dels homes a partir dels 30, que és quedar-se calb, no? Però és l'actor Colin Farrell que el transformen a maquillatge per interpretar el pingüí, que és el dolent de Batman, de la pel·lícula de Batman. Això s'ha d'acabar, d'acord? O sigui, prou hi ha d'agafar actors guapos i amb cabell i enlletgir-los i per transformar-los en calbs lletjos, d'acord? Això té un nom, i és Baldface. I és un nom que no només existeix, sinó que m'acabo d'inventar. Endavant. Bald. Expliquem-ho tot, perquè no deixem ningú enrere. Per favor, requereix una explicació. La gent que no sabeu anglès, i jo mateix, bald vol dir calb, i face vol dir cara. És correcte. Cara de calb. Cara calvo. Cara calb, sí. Cara cul, cara calb, el que sigui. Tu estàs en contra que la gent que no és calba es faci passar per calba. Exacte. Com a persona calvitzada. Com a persona calvitzada, ser calb és una identitat, d'acord? De merda, però és una identitat. Molt bé. I és la meva identitat. I tu, Colin Farrell, ets un turista aquí a la meva identitat, eh? Que a sobre la gent diu, oh, no, és que té mèrit perquè, mira, està irreconeixible. Em passa cada vegada que em trobo un amic de l'institut, d'acord? Que mira en plan... Dos cops al mes em passa amb això. Això és apropiació cultural. Apropiació capilar. Exacte, eh? Quan tu passis, Colin Farrell, que t'estic parlant a tu, mira'm a la cara, Colin Farrell, quan passis per davant d'una escola i els nens facin punteria per llançar-te globus d'aigua a la calva, llavors parlem, Colin Farrell. I això sí és un barri de classe mitja. Que quan és un barri humil, els nens t'escupen, perquè no tenen recursos per comprar-los. Falta recursos. No feu bald face. Què hem de fer? Exacte. És una mica de cosa de mago. Primer, cosa de mago. Deixa'm presentar. Aquesta caixa es diu la caixa de tallar persones. A veure, has estat amb aquest anunci entre McLaren i Doraemon, eh? Sí. La caixa de tallar persones! La butxaca màgica. Molt bé, llavors, tu et ficaràs a dins d'aquesta caixa de peu, és una partició de peu vertical, llavors hi ha tres forats. Per aquí trauràs el cap, per aquí trauràs els peus i per aquí trauràs... Res, per aquí no trauràs res. Home, què trauries en forma triangular? No sé, fill meu. No, les mans les trauràs en aquest cos, les trauràs per aquí als costats, si no et fa res, d'acord? Llavors, deixa que obri les portes. No m'han tallat mai, és el meu primer cop, estic superemocionat. No pateixis, Òscar, segur que tot surt bé. Doncs va, entra, no et tallis. Molt bé. No li aplaudiu, que es creix, eh? On et molesto menys, Lari? Això què és de col·locar? Ai, va.
Ara patia, dic, a veure si... Molt bé. Aquests peuets tan petits, què fas? Posa-li el micròfon que no se'l sentirà. Què fas, primer, de peu? Què faig de peu? Un 46. Com, escolta. Va ser un bon any, el 46. Espera, tira, espera, ai, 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 espera, espera, espera. Sí, sí. No et comencis a tallar abans d'hora. No. Mira, ja està, perfecte. Tanco aquí. Et queda força bé, Òscar, aquest quadre així mironesc, no? Ara has de treure una maneta per aquí, sí, amb el braç, molt bé, i l'altra per l'altra banda. Perfecte. Fins aquí no és gaire difícil, Òscar, endavant, molt tu pots. Bé. Ho he pogut fer jo sol, Mac. Moltes gràcies perquè truqui i marxem. Ara... Què? El poso allà o no molesto? No, jo estic bé aquí. Llavors m'agradaria que traguessis la barbeta per aquí. Com molt quan bé. Vé, recolza aquí. Correcte, exactament el mateix. I ara jo desplaçaré cap allà, però abans la gent es pregunta, per què matem? No, espera, que vull llegir una altra cosa, espera. Escolta, la guillotina no passarà a prop meu, no? No. Què guillotina? Relatem crims reals. La realitat i la mort no entenen de sensibilitats. Preparat? Vinga. Li foto, eh? Tinc un fill... És igual, no té res a veure. D'acord, perfecte. Vinga, a poc, agafa l'aire, apreta el cul, molt bé, sí. Ja està, ja ho tinc, bé. Espera. I li donarem la volta, Elisenda. Agafa d'allà, Sí, sí, agafa d'aquí. De baix. Agafa d'aquí. La volta a la campana, no. Vigila. Oh! Molt bé. Escolta'm, Òscar. Doncs ja ho tindríem. Arriba a sa cara, una cosa. Has anat al lavabo perquè has buidat alguna cosa per aquí? He d'anar al lavabo. Mira, d'aquí cap aquí, no. D'aquí cap allà, sí. Bé, endavant. Funciona. On me'n vaig de marxa, saps? Aquí està la marxa, aquí! Doncs se'n va, ja tornaré dilluns. Jo soc la part de dalt, que és la interessant. Sí. És que és molt flipant. Vols dir que és interessant, amb aquestes afirmacions que estàs fent? És que... Mou el peu. Mira, goita. És que... Hòstia. Te diré una cosa, crec que m'estic enviant les coses per wifi. Ah, va, a veure. Balla claqué. No facis així no. El peu. Molt bé. Els peus, així. Ara, estupendo, home. Molt bé. Doncs ja està. Doncs... Moltes gràcies. Quan torna la calor, també arriben els mosquits, no us haureu fixat. O una cosa pitjor, els guiris. Piquen més. Ho heu notat, ja? Sí. Piquen molt, els guiris. Ja són aquí. És que els veus... Piquen. Jo els he vist amb samarretes d'Umtiti, de jugadors que dius... Però on aneu? Terrible. En fi, he sortit al carrer a comprovar la qualitat dels turistes que ens venen a visitar aquests dies. Flipareu amb la nova Missió Carot. What do you want to visit from Barcelona? Pues a Gaudí. ¿Está muerto? Pues sí, su legado. We're here for Primavera. Which bands? I always forget when I'm a... Central Park. Central Park? Ah, Ciutadella! Casa de la Família, i en la Casa Barceló. Casa... something. Casa Batiló, Casa Miló. Casa Baló! Casa Miló! Heu anat mai a la Casa Miló? Sí, a Xangai. Casa Baló! Al costat, Casa Miló! I m'agrada molt perquè... S'entén perfectament. A la Sagrada Família no li diuen Sagrada Família. Això em va desculcar molt. Li diuen a la Sagrada. A la Sagrada. He vingut a la Sagrada. A la Sagrada. Sagrada Família. Que no sigui a la Sagrera. O sigui, gent, turistes que venen a la Sagrera a mirar les obres... I s'han equivocat. Bueno, no s'han equivocat. Porten més temps que la Sagrada Família, les obres de la Sagrera. Vull dir que... al tanto. A la Sagrera. Gent de la Sagrera, sigueu benvinguts, eh? Sí. Jo no he anat mai a la Casa Miló, però segur que l'entrada val mínim 50 euros. Ja sabem què han vingut a visitar els turistes. Sí. La Casa Miló, el Camp del Barça... El Central Park. El Central Park. Vaig estar una estona atrapada, dient Central Park. Senyor, no està a Nova York. This is Barcelona, welcome. Bueno, però a totes les ciutats hi ha un parc al centre. Sí. La llàstima és que el nostre no està al centre, el de Barcelona. Com que no està al centre? No està al centre. El Ciutadella? Està a la perifèria? No és el centre de Barcelona antiga. Vull dir, clar, si comptes l'Eixample... Bé, no discutim amb això. És igual, no discutim per una tonteria. Però tinc raó jo. No tens raó tu, exacte. Això és la taula de diàleg autèntica. Però què en saben aquests turistes realment de Catalunya? Comprovem què és el que saben.
You have three women in there. One of them is the mayor of Barcelona. Another one is an artist, is a singer. And another one is an illustrator. I think that's the mayor. I'm gonna guess her in the middle. The mayor is the middle. Mayor, singer, artist. Artist. Mayor, singer, illustrator. ¡Bum! ¡Bravo! A ver si eres capaz de dibujarme la bandera catalana. A ver. ¡Oh, Dios! No, I couldn't even try. Està fent la bandera Indepe. Es nota que és de Glasgow. Un rayita verde, aquí ratllat, per acá. Sí? No, creo que sí, no? Aquí algo. Jala. Do you know what is Catalan language? Yes, I do, of course. I know that if you're in Catalonia, it's better to speak Catalan because people speak Catalan. Qui s'ha raitat el tal blanc? Bon dia, de matí. En deus fotos i una crep, en un beso una canció i a la galta un petó. Bon dia, mestra, mestra, mori usted, no la buso mai, mestra. Era. Era això, era això. Era català. Era, bé, no, era, ja sí que... era una interpretació de català. No, era català, però... Joan Manuel Serrat, sí. Cançó dedicada a la seva mestra. La mestra. Cançó bon per dia. La mestra, em sembla que es diu. Alguna cosa així, la mestra. A veure, com? No, no sé, no, estava improvisant. Jo per la mestra. A Latinoamèrica, especialment, molta gent sap l'existència del català per Messi. El Serrat del futbol. T'estava prenent seriosament per no, un moment. No, però pel Serrat, pel Serrat. Per en Serrat, sí, sí, que havia anat a concert. Això, aquesta noia era de Mèxic i allà havia anat de concert, en Serrat. Jo he trobat aquest deliciós dilema a internet i m'agradaria que el debatéssim. El dilema consisteix en el següent. Tenim aquests animals, 50 falcons, 10 cocodrils, 3 ossos, 7 búfals, crec que és això, un caçador amb una escopeta, 15 llops, 10.000 rates, 5 goril·les i 4 lleons. D'acord? No ho repetiré perquè és molt llarg. Hem de triar, hem de triar. Dos grups d'animals, dos d'aquests grups d'animals, n'hem de triar dos perquè ens defensin, mentre que la resta vindran a atacar-nos tots alhora. D'acord? Què escolliu? Jo estic aquí només per demostrar-vos que no teniu raó. Heu de triar... Aquests grups, tots vindran a atacar-nos... Menys dos, amb els 10 cocodrils i els 3 ossos, o els 7 búfals i els 15 llops. N'hi ha dos que us defensen i la resta us venen a matar. A veure, jo sóc un gran... O sigui, jo confio molt en la raça humana, per tant, jo el de l'escopeta... Un senyor amb escopeta? Un senyor amb escopeta. Un senyor amb escopeta. A disparar els animals. Un senyor es pot debatre, o se li pot pagar diners. Sí, no, no. Tothom té un preu. Sí, home, i tant. M'entens? Amb un búfal no es pot raonar. No, però senyor amb escopeta i què més? I els lleons. Malament, malament, ja l'has cagat. Sí, perquè els lleons tenen autoritat sobre els altres animals, són els reis. Has vist els documentals d'animals? Els lleons no foten l'ou. Les lleones encara... Tu has vist algun documental d'animals, algun lleó que faci algo? Estan tot el dia així. Sí, però has vist algun lleó atacat per un altre animal? No. Tu tampoc. Perquè és el rei de la selva. Sí. I el rei no se l'ataca. El rei no se l'ataca, eh? Com sabem molt bé a Espanya. Atenció, Toni Soler acaba de dir des de TV3 que el rei no se l'ataca, ho ha dit ell. Només perquè té al costat un senyor amb escopeta, probablement és el rei. Exacte. No se l'ataca. Òscar, la meva pregunta, els animals tenen gana? Perquè si tenen l'ós amb gana és... Van bogíssims. Porten 2 setmanes sense... El cocodril porta 2 anys sense menjar. Però el cocodril ataca només els turmells. O sigui, els cocodrils hi ha un moment que... De cop i volta. El cocodril només ataca els turmells. És que el cocodril no té gaire coll com per fer... Què passa? No, m'entens? Va als turmells. Aleshores, jo el que triaria és, per una banda, ossos amb gana. Per l'altra banda... Ossos? 3 ossos? 3 ossos. I quants goril·les tinc? 5 goril·les. 5 goril·les. Tots amb gana. Ojo, que les rates, que són 10.000. 10.000 rates? Les suco amb mel. I un senyor disparant-te des del fons. Suco les rates amb mel i em defensen els 5 ossos, o els 3 ossos, i els goril·les afamats. La goril·la té la cosa que és premsil. Però 5 goril·les contra 10.000 rates, 15 llops, 50 falcons que et venen volant... Tio, però un goril·la de mala llet, tio. Sí, i... Pregunti-li a la Jane Goodall, eh? Exacte.
i em diu, era aquesta la teva carta? O sigui, no pots imaginar la meva sorpresa, em vaig quedar. Com, bueno, oh. Perquè el Maglari és boníssim. Però quin Maglari, ni Maglari, era el carter, amb una citació judicial per haver fet broma del rei emèrit. Era, sí, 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 sí. No. Ha estat un plaer treballar amb no, tu, va, Toni. No, sí, era, sí, sí, era una broma. No, mira, no. Estava escrit a màquina o amb oli de color vermell, per exemple? Sí. Veus? Doncs era broma, no passa res. Gràcies per acompanyar-nos en el resum. Tornem dimarts a 8:15. Bon cap de setmana! Adéu!